Tornem, estem així de nou, continuem en la plaça de la Mare de Déu de València. Esta retransmissió de l'ofrena a la Verge dels Desemparats, primer dia d'ofrena, dia 17 de març, i continuem, i estic així acompanyada de Pepa Gómez, periodista, i en esta ocasió, enguany, fallera major de la falla Borrú i Socors, i també m'acompanya Baltasar Bueno, periodista. Els dos així, que bé estem així en la plaça. Parlant de falles. Parlant de falles i de festa, i en la plaça també està el meu company Vicent Sempere, que de nou el veig ahí acompanyat amb els protagonistes de la nit. Amb qui estàs, Vicent? Hola. Hola, Vero. Pues mira, tenim notícies respecte a la durada d'esta ofrena, este primer dia de l'ofrena, perquè estem amb José Siveras, un dels speakers de la plaça. Per als que no han viscut mai una ofrena així en la plaça, jo us recomane. Hi ha uns speakers que són els que fan plorar a la que se resistís encara, perquè són uns discursos espectaculars que fan plorar a mi mateix, perquè jo estava així escoltant-los abans, i José Siveras és una de les veus ja històriques de la plaça. José, bona nit. Hola, bona nit. I José, ens dius que queden molt poquetes falles per desfilar i que la fallera major infantil de València ja està inclús preparada, no?, per a començar la seva ofrena. Sí, calculem, la informació que te vaig a dar és de fa 10 minuts i faltaven entrar per Sant Agustí 2 comissions i per Glorieta 4, con lo qual, igual a l'hora d'ara, les cases regionals estaran a punt de començar l'ofrena. Hi havia una llegenda que era que l'ofrena s'allargava moltíssim, això ja no se'n recordem, perquè els últims anys, José, esteu clavant, no?, el temps. La veritat és que sí, que portem, con este el tercer any, que estem clavant el temps, però això mai se sap, perquè jo sempre ho dic, l'inconvenient que té l'ofrena no són els fallers ni la marxa que duen, sinó els passos de peatons que n'hi ha que respectar i que la gent cregue, i dependim molt d'això. La teua vessant de speaker, José, per a qui no us sàpiga en què consistís i com podeu estar contínuament llançant aquests versos, perquè has de tindre, diguem, una capacitat d'improvisació, no?, i d'oïs des de dins i fluís naturalment. Fluís. Anem a veure, quan ves entrar a les comissions, l'emoció que porten i els ulls, les llàgrimes i tal, i sobretot les falleres majors, pues te deixen les paraules. La veritat és que ja és l'experiència, no? Ja són en estos 16 anys que duc així, i bueno, ja és una experiència, però bueno, són les falleres les que te trauen les paraules. Sou 4 speakers, que se repartiu 2-2 en les diferents entrades, o com ho feu? Sí, bueno, habitualment jo sol estar en el carrer Sant Vicent, i Pepe García Bosch també, i Amadeo i Sergio Bordes en el carrer La Pau, però que bueno, que si n'hi ha necessitat de canviar, canvien sense problemes. Molt bé, José, pues enhorabona pel vostre treball. Des d'Ací Levante Televisió vos donem l'enhorabona i gràcies per la informació, perquè això vol dir que aproximadament 11:20 podem tindre com a pronòstic molt favorable que estiga ja així la fallera major infantil. Sí, jo crec que sí. I si no, com a molt tardar, 11:30, però segur, perquè la cosa va molt bé. Moltes gràcies a José Sivera. Això és la informació, Vero. Tenim una ofrena ràpida, un any més. Es complixen els pronòstics de temps, i això que avui és el dia llarg, perquè avui hi ha més comissions que en el dia de demà, però, com diem, 11:30 és l'horari, com a molt tard, que estarà així ja la fallera major infantil de València i la seva acord d'honor. Pues moltíssimes gràcies per aquesta informació quan són les 22:48, o sigui que estem parlant aproximadament de 3 quarts d'hora, el que tardarà en arribar hacia la plaça la fallera major de València, perquè diuen que faltaven, que estaven eixint ja les últimes 2 i 4 comissions, no?, per els dos punts d'eixida. Passava ara mateix, quan estàvem en l'entrevista, ho hem vist, la cistella de la comissió Cervantes Padre Jofré. Jofré, que és molt valencià, molt faera, és molt típica, molt tradicional. I és veritat el que estava comentant l'entrevistat de Vicent, és veritat aquesta impressió que estàvem comentant també nosaltres així antes en la cabina de retransmissió, de que mirant la llista de les falles i com estaven, pareixia que anàvem a acabar inclús abans de les 12 de la nit, l'acte. Fonamentalment se va alleujar esta ofrenda
quan se va partir... Falla Gran Via Ramon i Cajal, perdona que te haig No, acabat, però tenim ja la comissió. Quan se va partir l'ofrena, quan l'ofrena ja entrava a la plaça de la Mare de Déu per un carrer i per un altre. I això va ser la gran solució que se va aplicar, perquè se parlava de fer l'ofrena en 3 dies, que ja era massa pesat, i la gran solució va ser això. I si no plou i no n'hi ha un paro, segur que acabem a mitjana. Que esperem que no, Jo he vist i he patit, i molta gent també, l'ofrena acabarà a les 3 del matí. Sí. Inclús l'últim dia mai la fallera major podia anar a veure el castell, que la nit de foc, perquè... Correcte, perquè estàvem així encara. Estaven així encara ofrenant flors. Bueno, ahí tenim l'estandard i la comissió de la Falla Gran Via Ramon i Cajal Espartero, i que comentàvem també durant aquests moments que hem estat en publicitat, que ens han tret ahí uns planos molt bonics del mantell de la Verge, que se comença ja a visualitzar, a veure la figura de Sant Vicent Ferrer, sobretot ixa mà, no? En ixa pose tan identificativa de Sant Vicent Ferrer amb el dit en alt i el cap, i que dia jo que com canvia quan ho veus a un plànol curt de propet a quan ho veus en perspectiva, no? Que sí que és molt difícil, perquè són traços. Clar. Si ho veus així en un plànol de detall, són traços. És com un boceto, quasi. Sí, són línies, no? Dibuixades clavell a clavell. Està molt ben dibuixat perquè, si se doneu compte, les caricatures dels bons caricaturistes és una línia senzilla, i en 4 línies te dibuixen. O sigui, se nota que la persona que ho ha fet, que és la decoradora esta de Llano, qui sap dibuixar molt bé, perquè ha fet 4 pinzellades, i en 4 pinzellades està traient la figura, i molt bé, perquè nosaltres del Sant Vicent, en el cap tonsurat, pelat, en el dit, que és lo típic de Sant Vicent, veure-li el cap tonsurat, mig pelat, no? I després el dit sempre predicant. Li falta que li fiquen el Timete Deum, no? El Timete a Dios. Ahí tenim la imatge de la fallera major de la Falla Gran Via Ramon i Cajal Espartero, i també la cistella, que, mare meva, entre quanta gent estan portant. Com pesarà? La cistella sí que pesarà, sí, perquè la duen amb muscles i tenen hasta una persona dirigint-los i tot. El balanç, el pitjor d'este tipus de Andes o de transports és el balanç que té l'altària del xoc floral de la planta. No acaba mai, no es termina de veure ara. Aquesta falla sempre ha sigut famosa perquè feia molt bones falles infantils. Vaja. Doncs mira, ahí tenim precisament a la comissió infantil, que també estàvem comentant que com aguantaven, no? Els xiquiues. Com aguanten? Pues perquè jo crec que les diuen: si te vols vestir, te vistes, però tens que aguantar. I saben el que han de fer, No te pots anar a meitat. Pel camí passen moltes coses, però poden plorar molt, però arriben ahí, i és com deien, no? Abans, els sentiments immaterials, no? Arribes ahí i és com si sabes el que has de fer. Sí. Ahí tenim andes de música, que parlem dels fallers i falleres, però també que important la tasca i les falleres fent fotos des de... Sí, del segle XXI totalment, estan gravant. Que dic jo que el mòbil no l'abandonen ni un minut, inclús en la frena. Jo el tindré complicat, perquè he anat tot l'any en un palo de selfie i no sé com ho portaré. Una de les tomes que han tret de les nostres càmeres era portant l'adorno floral que portava Comindo Crusoen. No sé si s'ho dona compte, l'últim de darrere anava portant la barra de l'anda, i en l'altra mà gravant-ho, whatsappeant o contestant o mirant què li diuen. I és que quantes falleres n'hi hauran que duen el mòbil en la sinagua i en la butxaca que mos fiquen ahí, i cada 2 per 3 pam, a treure el mòbil per fer-se el selfie, per mandar-se el WhatsApp. Crec que serà més fàcil contar les que no les porten. És que no podem ja eixir ni desfilar en la frena sense el mòbil. Continuem passant falleres amb els seus rams blancs, amb els seus rams clars, per així per la plaça de la Mare de Déu, per la plaça de la Verge, per anar completant aquest mantell de flors. De 4 en 4, de 3 en 3, la veritat és que
al voltant de 100.000 fallers calcula que passen entre avui i demà, entre estos 2 dies, i parlàvem també d'aquesta coordinació absoluta i aquesta especialització que estem agafant ja així en València per a desfilar en dies com estos i que damunt pues, complint horari, com diuen Que raro, els companys. Que poc valencià. Per cert, també parlaven ara quan aquesta entrevista que feia el nostre company Vicent Sempere a un dels speakers de la plaça, que tasca també més... A mi em pareix molt complicat, no pot estar tot el rato ahí parlant, no parar, i sobretot així tenim una altra falla. Esta es de la zona de abastos, els carrers Alberic, Romeu, Buen orden. Buen orden. Són els carrers de l'entorn del mercat, d'abastos. sí. Molt bé, doncs ahí la tenim entrant ara mateixa també per la plaça. No, que dia que el treball dels speakers, que... És molt interessant, molt bonic. Mare meua. T'expliquen, però no sols t'expliquen qui entre qui, sinó que, com estava explicant en l'entrevista amb Vicent, tenen un do especial per anar versant. Són com a versificadors dels que van cantant al baix, que sobre la marxa se va ocorrint. Sobretot de cara a la fallera major, també sempre tindré una deferència cap a ella. Sí, tenen el control de la informació del que està passant i a banda improvisar coses especials, no? Hi ha que tindre una veu potent que aguanta estar ahí tantes hores a l'aire lliure i vinga. I forma part de la banda sonora de la frena, que dic jo, que s'entremesclen les bandes de música, pues el propi remor de la gent i dels fallers que hi ha així, i la veu dels speakers, que moltes vegades quan estàs així no estàs atenent, però està ahí tot junt. Però també és veritat que nosaltres estem acostumats, per això que deies, no? Igual que això que comentaves immaterial, estem acostumats a sentir-lo, igual és una de les coses que també per a la gent de fora dirà, però com s'entenen de la música, la gent passant, esta gent parlant, i podem fer-ho, podem fer-ho. Sí. I enterar-nos. No, però sí és veritat el que acabes de dir, que igual no li donem el valor que mereix, perquè no li donem importància. Sempre ho hem escoltat ahir de fons i no... I quantes professions hi ha atenció. En este moment juntes, no? Els speakers, els periodistes, els vestidors... És que... I els que no vegem, els floristes, les perruqueres que comentàvem abans. Una cosa curiosa és... Parlem de les professions que envolten la festa, bueno... Per exemple, les indumentàries. Jo una cosa que m'assombra últimament és que quan camine per València, en molts carrers n'hi ha cases d'indumentàries. Jo recordo, farà 20 anys que n'hi havia una casa o dos d'indumentària. La famosa de, ¿cómo se dice? Tejidos España, en Marqués de Sotelo, ¿no? Almacenes España, perdó, que crec que antes estava en la plaça de la Reina, després anant a Marqués de Sotelo, i encara està, però no n'hi ha ben moltes, però és que ara n'hi ha moltíssimes. Bueno, està el clàssic, Enrique Parzán, que ha estat ahí també tota la vida, no? Que ha estat antes comentant en nosaltres, no? Però que jo veig ho comente i jo mateix me ric que és que hi ha més cases d'indumentària que bars. En València hi ha bars, no n'hi ha carrer que no tingui 4 o 5 bars, no? Però que n'hi ha molts, o sigui, i conviuen molts en els mateixos carrers, que això no és una cosa que... Exacte, però jo crec que aquesta explosió d'indumentària, sobretot, ha sigut des del moment en què la Junta Central Fallera va donar llibertat per a que els homes no anaren de negre, de cucaratxa, que diuen ells, no? Que sols se podia anar de negre, i si no anaves de negre te castigaven, no te penalitzaven, no? I ara lo bonico és veure la gran quantitat de disseny, de color, de varietat, sobretot en la indumentària masculina, perquè la valenciana és la de sempre, però la masculina... Que cara de satisfacció, perdona, esta fallera major que ens donaven ixe plano. És que són moltes coses a les que has d'atendre quan entres, no? Ja sigues fallera major o fallera de la comissió, estàs pensant i veient moltes coses. La verge, el que estàs sentint, el que estàs veient, el que voldries fer, no? Mira, en muletes i tot. Pobre, muletes i tot, i ahí està desfilant. A mi no m'ho conten, ha dit. Jo vaig. Parlava Baltasar d'aquesta proliferació de les cases d'indumentària, valenciana. N'hi ha moltíssimes.
i bueno, pues, també cada vegada és més la gent que ho estudia, no? I que intenta pues, averiguar, investigar, estudiar i analitzar la indumentària per a recuperar precisament tot allò possible i que, bueno, pues, que en dies com estos puguem veure tot el desplegament que tenim de riquesa dins de lo que és el tema de la indumentària valenciana. Jo veig tinc por... Tinc por de parlar, de dir algo. No, tinc por que no toque. No, i que jo tinc por a que si realment estiguem rescatant el que és el tratge típic valencià, lo del saragüell està clar, és una indumentària com ve dels àrabs. Correcte, sí. És àrab, és berber, la música, la pólvora, la gastronomia, no? El tratge de saragüell està clar, tu te'n vas a qualsevol país àrab avui en dia, te'n vas al camp i es veus de saragüell. Però jo de repente veig sobretot els homes, no?, que duen uns tratges que dius, esto serà ortodoxo, no serà ortodoxo, serà correcte, serà investigat, serà inventat. Sí. Me dona la impressió que no està tan clar, perquè el que és la indumentària femenina la veus tota molt clàssica, la veus en molts quadres antics, del segle XV o XVI o XVII, però jo no veig molt clara molts tratges dels homes. Dels homes, com que les dones sí que hem pogut a lo millor tindre més documentació que de la masculina, no? Més documentació. Molt bé. Bueno, pues anem a tornar un moment a la plaça de la Mare de Déu perquè ahí està Vicent Sempere acompanyat de més famílies falleres. Sí, Vero, perquè és una de les últimes falles pràcticament que va desfilar per la plaça de la Mare de Déu i és una història molt bonica perquè són mare i filla, les dos falleres majors. Fallera major de la falla, Fermín Galán Primavera de Burxassot. Rosa, com has viscut esta ofrena? Muy emocionante, molt emocionant, moltíssim, perquè només de pensar que la meva filla anava davant i tal, no es pot explicar. Per què heu entrat juntes? O sigui, estàveu a pocs metres de distància. Sí, és que si no, no la veia passar. Sí, la veritat és que sí. I com ha viscut Carla aquesta ofrena darrere la mami? Quin moment més xulo, no? Sí, perquè jo no m'esperava que anava a ser fallera major i pues, jo volia passar per a Berche, era lo que més volia. I què mos contra el president infantil, Toni? Pues que em fa molta il·lusió perquè jo ja fa anys que volia ser president, però va faltar la meva iaia i la meva mare no va estar tan contenta i jo no se'l va dir molt, però em vaig canviar de falla i estava molt més contenta i se'l va pedir i així estic, molt content. Enhorabona també al pres infantil a Toni i ens faltava presentar a Ricardo, que és a Miguel, el president. Bueno, Miguel, quina història més xula, no? Teniu a les dos falleres majors en família. Molt familiar. Enguany ha sigut una representació més familiar que de normal i molt emotiu, la veritat que molt emotiu. Ara ha sigut un any molt intens, no?, d'anar a totes les presentacions i s'ha culminat amb aquest gran moment de l'ofrena. La veritat és que sí, i més que res en sa casa ha sigut on s'ha viscut aixina, molt intens, perquè ja només és tindre una fallera major, sinó tindre dos en casa ha de ser molt difícil de portar. Pues sí, molt de mèrit per al papi i per a la parella de Rosa. Enhorabona a les dos i, com dic, Vero, possiblement ja una de les últimes falles, de seguida cases regionals, i tindrem així ja la fallera major infantil de València. Pues moltíssimes gràcies, Vicent, a tu i a aquesta família fallera que estan compartint aquest any com a representants de la falla. Nosaltres, si vos pareix, anem a anar una miqueta a publicitat, companys, però tornem de seguida a reprendre esta ofrena. No se'n vagin. Que germana a tots els valencians, portada per sis amigues, per sis falleres, arriba